Tirem tota la palla a un costat i després va tirant la palla cap al costat, l'altre va començant i l'altre va soplant. I no fa suficient. Un any més, l'Ecomuseu Vernissa Viu ha organitzat per a l'estiu un voluntariat diferent. Un voluntariat on els participants poden dur a terme, a banda de vigilància, tasques de regeneració d'espais diversos, agricultura ecològica, refeta de marges de pedra seca, etc. L'Ecomuseu Vernissa Viu realitza per segon any consecutiu el voluntariat per la custòdia del territori gràcies a una subvenció que ha rebut de l'obra social de la CAM, una ajuda Volcam. El voluntariat per la qüestió del territori consisteix en ajudar els propietaris privats que han signat acords de custòdia amb l'Ecomuseu a millorar l'estat de les seues finques. Són finques tant forestals com finques agràries, en les que realitzem diverses tasques, com ara la recuperació d'espais abandonats, com per exemple la bassa del centre excursionista de Ròtova, amb qui tenim un acord de custòdia, o també l'ajudar l'associació Nerolí a dur endavant les tasques de conreu ecològic a la finca del Racó del Pi, hacia el Miserà. El nom, desde luego, ya lo digo todo. Sí. El año pasado deia algo així com voluntariat pels cultius històrics valencians. Enguany diu voluntariat per la custòdia del territori. I l'essència és pràcticament la mateixa, únicament que potser estiga ja més consolidat el nostre voluntariat i a més dediquem temps a diferents tasques. Un reflexe del toc, de novetats, d'intentar incorporar facetes que per desgràcia moltes vegades es queden falta temps per a dedicar-se també a elles, no? En tasques de voluntariat. Ens referim sobretot a aspectes que intentem no descuidar, que toquen un poc la pedagogia, l'esplai, la formació, l'intercanvi d'experiències entre diferents generacions, l'acompanyar a un pastor durant el recorregut que fa moltes vegades per les vesprades en el seu ramat durant l'estiu, perquè clar, aquests recorreguts nosaltres no som expertos, els pastors són els que saben el tema, van canviant de rutes, de recorreguts en funció del clima, de la disponibilitat de pastura, conforme les estacions de l'any. L'altra experiència ha consistit a aprofitar un dia que teníem que fer en un bancal de Llacnou una llaurança natural, a la manera tradicional, en haca, en forcats, en entauladores, preguntar, vol dir, què consistia el que feien, com s'anomenaven les ferramentes, els estris, de treball, i era, la veritat és que molt interessant. El voluntariat de l'Ecomuseu compta amb 15 voluntaris que participen 3 dies a la setmana, tant de matí com de vesprada, per tal que la gent que treballa o gent que amb distints horaris puga participar també. Treballem a finques diferents, tant a Alfauir, al Miserà, a Ròtova, també en la recuperació d'una canaleta, farem marges de pedra seca, etc.
Un ecomuseu està basat en un pacte mitjançant el qual la població es fa càrrec del seu territori.